I de la superfície sintètica passam a l'Aran, concretament a la de Calan Bosch, a Ciutadella. Avui ha començat la tercera edició de la Copa del Rei i de la Reina, la primera prova del calendari Madison en la disciplina de vòlei platja. Han passat 633 dies des que es va celebrar la darrera prova d'aquest circuit. 12 de les millors parelles del rànquing nacional i internacional oferiran fins diumenge el seu millor registre competitiu. Ja en tenien ganes de tornar a jugar. Veníem sense expectatives i haver guanyat aquest partit ens dona molta energia, estem molt contentes i demà més i millor, si es pot. Yo hace poco jugué en Madrid con Pablo Herrera a la Continental Cup y bueno, pues poco a poco estamos volviendo a coger ritmo de competición y juego, que es importante, pero bueno, queremos ganarlo, evidentemente.